Jo penso que hi ha una perspectiva pel fet de ser dona, que és la perspectiva de gènere que li diuen, per tant que hi ha el gènere masculí i el gènere femení, i els dos gèneres poden donar perspectives diferents en alguns aspectes. Això, des de fa uns pocs anys, s'ha començat a veure d'una manera molt evident i s'està posant a sobre la taula. De fet, com que fins fa poc no s'havia vist, què ens ha passat? Doncs que, per exemple, s'han desenvolupat molts fàrmacs que només s'havien provat amb homes. O, per exemple, els cinturons de seguretat als cotxes estan pensats per homes. I quan les dones, doncs, per exemple, estem embarassades, tot el tema de la seguretat amb les dones doncs, no està contemplat igual que amb els homes. Tot això s'està començant a veure ara i aleshores s'està fent molt d'èmfasi en què hem de posar la perspectiva de gènere que se li diu. Per tant, la pregunta que ens fas és molt interessant perquè és realment el que ha faltat fins ara. I tot això, per tant, s'està convertint en algo molt rellevant, que no és només en quant a la perspectiva de gènere dels exemples que he posat, sinó també la perspectiva de gènere a l'hora de prendre les decisions, no només en allò que fem, sinó en qui som els que estem prenent les decisions. Possiblement, si en el moment de prendre decisions hi ha homes i dones, doncs tindrem en compte que a la dona potser se li acudirà abans que l'home que quan ha estat embarassada ha tingut un problema a l'hora de posar-se el cinturó, o això dels fàrmacs, doncs tenir-ho més en compte, no? Per tant, la perspectiva de gènere ara està entrant molt fort tant en quant a la definició de què és el que hem d'investigar i com ho hem d'investigar, com en el grup de persones que han de prendre les decisions, com en el grup de persones que han de dur a terme el projecte de recerca o d'innovació. A poc s'està veient tot això i s'estan posant mesures perquè tot això millori i, per tant, la teva pregunta no és perquè sí, sinó perquè la vostra generació ja pugeu amb uns valors diferents i ja ho heu vist, que hi havia aquest problema, i, per tant, penso que quan vosaltres estigueu ja en els nostres llocs de treball, el món haurà canviat.